Avui fa un any que es va morir el pare. Exactament avui, el 5 de maig, el dia del teu sant, Irina. Feia molt de fred. Nevava. Jo em pensava que no ho superaria, tu t'havies desmaiat, semblaves morta. Però ja ha passat un any i ho recordem tranquil·lament. T'has posat un vestit blanc, la cara et brilla. Mentre s'enduien el pare recordo que sonava música i que al cementiri disparaven salves. Era general, comandava una brigada, però no hi havia gaire gent. És veritat que plovia fort i nevava. Avui fa bo. Podem obrir les finestres de bat a bat, però els bedolls encara estan pelats. Fa 11 anys que van nomenar el pare general de brigada i que van marxar de Moscou, i recordo perfectament que a principis de maig a Moscou ja està tot florit, fa bon temps i el sol ho inunda tot. Han passat 11 anys